no ho tenia i ara se'm té. I ho volia, que no ens podem queixar perquè ja no tenim aigua. Bé, perquè ho volia tindre i m'agrada molt. Doncs la veritat és que estic molt contenta perquè és algo que, com a entrenadora, esperes que el teu club t'aporti el material necessari, que en aquest cas és el xandall, com nosaltres, com les nenes, en tenim. I jo sóc a favor de que l'entrenador vesteixi de xandall perquè és com la imatge de l'equip i del club. Interfemení, sí, sí, sí! Sí, perquè he fet noves amigues i he aprengut a jugar a futbol. Bé, perquè abans hem perdut i ara estem guanyant i estem primers. Doncs bé, que hem jugat bé en els passes, entre parlar per passar la pilota i jugar amb l'equip tot. Doncs la veritat és que molt bé, les noies, el primer contacte amb elles va ser molt bo i la veritat he estat a algun partit que no he anat, però l'Àlex ha sigut molt bon entrenador fins ara, és el meu ajudant. Llavors, la veritat és que l'evolució de les nenes del primer partit fins ara han millorat un munt. Doncs bé, perquè ens entrena també i ens ajuda a superar les coses que no sabem fer. Molt bé, perquè és la millor que he tingut i ens dona sort. Bé, és portera, ens pot treure consells. Què espero per al futur per l'intrafemení? Doncs que hi hagi més recaptació de noies, que vulguin més noies venir a jugar amb nosaltres, a aprendre a futbol, a formar-se com a persones i que l'Inter evolucioni al futbol femení.